Gràcies per venir a la meva festa. 100 anys no es fan cada dia. I com diu la nena, he tingut la sort d'arribar-hi amb salut, que és el principal. Vull compartir amb vosaltres la meva passió, escriure guions de teatre. Sí, vau sentir bé. Jo, l'assumpte, he escrit obres de teatre. N'he escrit 10, que aviat està dit. I us anuncio que les donaré al grup de teatre Remarxa de Sol de Gabriel, que celebren el 10 aniversari. M'agrada fer relats des de la mirada de les dones. Destaco dones il·lustres i poso en evidència els maltractaments que han patit les dones al llarg de la història. Jo mateixa, pel fet de ser dona, sovint he vist trepitjats els meus desitjos, les meves inquietuds, i fins i tot, ara que soc gran, he de lluitar perquè respecti la meva voluntat. En col·laboració amb la Federació de Dones de les Garrigues i el CIAC del Consell Comarcal de les Garrigues, hem muntat aquestes dues exposicions que tenim aquí exposades. 10 dones 10, on s'explica la biografia de 10 dones que han sortit als meus guions de teatre. Dones valentes, dones amb empenta. El treball de les dones en la construcció d'una casa, d'un poble, d'una comarca, d'un país, ha estat silenciat. Donem-nos veu. I l'altra, ahir i avui, la violència, mirem-la de cara. És sobre la violència a les dones grans. Preneu seient i poseu el mòbil en silenci, que em posen molt nerviosa les interrupcions. I podeu fer fotos, però no gravacions. Avui i aquí us llegiré una pinzellada de cada obra de teatre que he escrit. A veure què us sembla. Però primer, deixeu-me fer una becanita, que m'agafi la son. I després, a la feina. Amb vosaltres, per molts anys, Assumpta. Tu diràs, amb la tropa de soldats i els refugiats. Oi, a casa vostra us van incautar la central telefònica? No. I com que teníem casa plena de gent, un dia la mare es va armar de valor i els va dir als soldats: escolteu, xicots, si vosaltres porteu el menjar, jo el cuinaré, i així menjarem calent cada dia. I dit i fet, no ens falta cap dia un plat a taula. Doncs la mare va deixar roba del pare al soldat per poder rentar la que portava. Mira, tenia les costures plenes de poll. De la roba se n'encarrega la meva germana. Jo ajudo la mare a fer el menjar i a servir els soldats. I el teniente José Carrión és tan amable i educat. Quan li poso el plat a taula em diu: muchas gracias, Asunción. Escolta, com és que tenim Asunción? Ai, que em digui com vulgui. És l'únic que em dóna les gràcies. I em mira amb aquells ulls tan dolços. Jo, com ho vaig passar pel carrer, li dic: adéu-siau, teniente Carrión. I ell me diu: salut, guapa. I em poso tota vermella, mira. És que és tan pinxa i ben plantat. Em diria la madrugada que ve casa. Una noche que pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche que pasó, ay Carmela, ay Carmela. Això de les cartes és un martiri.
la ressonància fins d'aquí a 2 mesos. Us ho podeu creure, això? Assumpta, que has estat aixecat? Sí, mira, fa una estoneta. Mai he sigut aquí per l'oficina i mai he dormiscat. Ai, tu no t'has sentat suïa a la guerra civil és molt bombardejos. Una altra vegada de la guerra. Però si ja fa més de 80 anys, te ho has de traure del cap. I mira, pim i pam, com si fos tan fàcil. Quan va començar en 36, jo tenia 14 anys, estava al cas de tot. Sempre la mateixa cançó. Escolta'm. Ai, què et penses que tinc els homes? Doncs me venen al cap i ja està. Home, És que a la nit has de llegir cosetes que et distreguin i no aquests guions de teatre. qui ho diria? Que som germanes. Jo, tan sensible. I tu, ui? I tu, tothom fet he deixat d'estar. Si ni tan sols m'has felicitat. Ai, la meva carinyo. Ai, la meva carinyo radioseta. A mi 100 anys i tan ben conservada. Au, vine cap aquí. No, ai, facis caure, No, Ai, si volia fer petó. ai, amb el carrer del virus no mos podem estimar. Vinga, felicita-me. Avui 100 anys, tu no m'enganyes. I els companys, i les companyes. Com passa el temps? Ja som dos. Ui, tant. I encara no m'he ficat al dia amb les coses de l'Ajuntament. Era fuita d'aigua al carrer Major, això ja ho tenim fet. Això ja està clar. I escletxa la paret de la sala del ball. Això està pendent. Sí, ho sé. Escolta, ja m'agradaria a mi veure la de Colau un diumenge al matí aquí a l'Ajuntament preparant la setmana. És que ser alcaldessa d'un poble és estar al servei de la gent les 24 hores del dia. I ser regidora, 24 hores més. Que em vas ben enredar, Mira, a les properes eleccions ja t'estàs buscant regidora perquè a mi no m'enganxes més, Ai. Maria Maria, dona, que necessitem una com tu. Si potser ni sortiràs, no sortiràs. Majoria absoluta. Ja que em tens. Treballant pel poble. Mira, ahir a la nit a casa em vaig sobrar 200 i tot això encara em falta. Va, no queixis tant, ja t'ajudarem. I tot això que traiem els tributs locals ho fem nosaltres, dona? Sí, però jo vaig agafar la jubilació anticipada del banc per no poder descansar, I escolta, ara estic jubilada i casos i coses. No volia calco, tu estàs Ai, mira, ja m'agradaria a mi dormir 8 hores com tu. Jo entre l'alcaldia i la pastisseria ben just dormo 4 hores al dia. Doncs mira, jo necessito dormir 8 hores seguides perquè si no, és que no soc persona, No em queixis tant, que fas prou bona feina, Bona feina. Amb 2 anys que fa que som a l'Ajuntament, puc comptar els dits d'una mà les vegades que he pogut anar a l'apartament de Cambrils. És que aquest poble sempre fem coses, I avui diumenge, les 8 del matí, i ja som aquí a l'Ajuntament i un altre cap de setmana sense anar a l'apartament. Home, ja! Però és que no passa pas cada setmana que l'assumpte faci 100 anys. No! Aquesta setmana és l'assumpte. La setmana passada, aquell grup de teatre, del rellotge de sobre que diguem. L'altre, el sopar de la fam. I la setmana que ve hi ha una esquina que us n'acudirà. Això és que no hi ha manera. Au, va, no dinalla. Centrem-nos en l'acte d'avui. Ja tens el pla que dona l'Ajuntament a l'assumpte? Home, sí. A veure si t'agrada, si he fet alguna cosa bé. Sí, dona, i tant. Ai, Déu meu senyor. Mira, què et sembla? Com la veus? Quin goig! T'agrada? Jo crec que sí.
Li encantarà l'assumpte. I la medalla que li dona la Generalitat, te la portes? Sí, la tinc aquí, mira. Per aquí. Mira. Ai, espera, que vol dir. Ara, bonica. T'agrada? Molt bé, Així m'agrada. Feina bé. I tu què? Ja has preparat el discurs? Ai, jo de discurs no n'he preparat cap. Jo li diré unes paraules a l'assumpte que em sortiran del cor. Ja, això vol dir que no es prepara res. Mira, el millor discurs improvisat és el que està preparat. Si jo a l'assumpte li diré unes paraules que em sortiran d'aquí dins, Sí, doncs sí. Però si no mos van a votar. bueno, ella no, però la Josepa i la seva germana sí. Jo a l'assumpte a la presó. I això és una manera de preparar el vot per la propera legislatura, no et sembla? Au, va, dona, va. Avui passen anys i penses que durarà fins al 102. Au, vinga, escolta, dius més coses. Mira, tu ja saps que jo no dono res per perdut. A tu ens va costar molt fitxar-te pel nostre equip, I equip tenim? Sí, per nassos. I a més, a l'assumpte li fem tot. Els canapés, els pastissos i el menjador, que jo tinc molta feina. Jo també tinc feinades, que no va, passa, Son en carne viva que yo podría morir. Estoy sin vida. Consol, quan te sento escombrat penso ves corrents campalls que la Consol ja tindrà tot el carrer escombrat. Anar cantant. Que cante el seu mal espante. Goita, l'assumpte la Josepa ja teniu la persiana aixecada. És que som les 9 del matí i avui és festa gran. Jo em pensava que no voldrien celebrar, però mira, veig que al final han claudicat. Oh, l'Eva s'hi va posar ben forta, Li va dir, tieta Assumpta, ja n'hi ha prou de comèdia. Has tingut la sort d'arribar als 100 anys plena de salut. No pots fer un despreci si un poble que tothom t'estime. Guaita, s'ha claudicat. Per apagar les espelmes necessitarà un extintor. D'espelmes no vol. Oh, i d'espelmes no em vol. La gent que ha de la tarda no vol que la truqui al matí per felicitar-la. És més rar que un gos verd. Avui és el seu dia, dona, i les coses s'han de fer al seu gust. Deixa-la disfrutar, que 100 anys faràs, però de la mort no t'escaparàs. Mala hierba nunca muere. S'està més forta que una roca. Ara, que no sé si la Eva arribarà a temps, Oh, i tant, s'arribarà. Pensa que l'avió arriba a l'aeroport de Barcelona a les 3 de la tarda. Compte que arribarà a aquest poble que es dirà 2:45, les 5 màxim. I fins a les 6 no és la festa. Escolta. Anna a viure a Austràlia, amb els cangurs. Bones ganes. Si em volgués també em trobaria feina de mestre aquí, Té 57 anys. Ni fa 20 que va marxar. Ara li vindrà de tornar. Les tietes, una 82 i l'altra 100 anys. Solteres, totes dues. I només la tenen a ella, Potser ja seria hora de que fes un pensament. Què vols que vingui sola sense la seva parella? Parella? Ai, se m'ha escapat. No té passat, Home no, però dona sí. Una dona. Però és que és tota barrot. Si sembla mitja menor. Quina llengua. Doncs mira, no és tan estrany que un mitjà menor busqui una dona. I escolta, ja ho saps segur, això? Clar que ho sé. Ho sé, perquè amb l'Eva ens tenim confiança. Ja ho saps que sempre em truca per saber el que fan les tietes, que diu que no se'n fia del que li diuen elles. Ja ho sé que tu ets la veïna de confiança, que viviu davant per davant, però jo encara més a prop que tu, que visc a la casa del costat. Ets massa xafardera, Consol. Xafardera, m'agrada estar al tanto de tot. Que el saber no ocupa lugar. Una cosa és saber i l'altra és criticar, que és el que fas tu. Criticar. Ja ho saben les tietes, que la
Goita, goita! Quin percal que tenen! Allò que tenim. Home, sí que em ben escombrat. Encara no tens clar quin bocinet d'obra els llegiràs per ningú la gent. No, no m'acabo de decidir. Tinc obres de teatre escrites i totes tenen el seu quilòmetre. Ja ets ben tela, ja. L'alcaldessa es quedarà parada quan vegi que ets escriptora. Escriptora? Sí. Escriptora de pacotilla. A mi m'agrada escriure, però per mi... Ai, doncs crec que ja seria hora que donessis els teus guions a un grup de teatre perquè te'l representés. Doncs sí, perquè tots els meus guions estan escrits des de la mirada de les dones. He d'estar com les il·lustres de la història. I això mateix t'ho dic, dona. Dona'ls a un grup de teatre, com el rellotge de Sorra Garriguer, que donen valor a les dones. No ho sé, ja m'ho pensaré. Doncs no t'ho pensis tant que el pensava de ruc. Volia dir, no t'ho pensis tant, que ja fem el compte enrere tu i jo. Vinga, va, què vols dir un altre possible o no? Sí, Però espera, que primer t'he de dir una cosa. Vaig a triar les músiques que posarem aquesta tarda a la festa. Mira, què em sembla? Una de Lluís Llach per començar. ai, mira, amb la col·lecció de discos que tens. Sí. Ficaries música tota la setmana no l'acabaries. Posa el que vulguis. El Lluís Llach m'agrada per començar. Mira, llegirem aquesta. Amb aquesta parlo a l'esperat que diu. Ai, era... Deixa'm el llegir. Fes el que vulguis. Aquí parlo de Mariano López. Sí. Va néixer a les Borges Blanques el 1896 i va morir el 1933. Ai, pobreta. Va ser mare de 4 fills. I va morir jove, d'una infecció dental. Parlant de dents, mira, jo m'he de fer revisar aquest forn. Sóc d'aquí. De mirall de la boca. Ves al dentista, dona. I al mateix temps demanes l'hora per mi, que vull que em faci una revisió. Que potser et belluguin les dents postisses. Poca sort. No. Per una revisió sempre va bé. I deixa'm acabar. Clar. El 1918, la Maria Luix va assistir a la inauguració de la biblioteca de les Borges Blanques. Què n'ets de llesta, Maria? Primera professora titular de l'Escola Superior de Bibliotecàries de Barcelona i, per tant, de Catalunya. En lletres, és la Universitat de Barcelona. I amb un expedient acadèmic ple d'excel·lents i matrícules d'honor. Has estat la primera dona en obtenir un premi extraordinari en la carrera de lletres. Sí, em vaig tindre que esforçar molt, més que el meu germà. Ell és un home i tot ho té més fàcil. Ai, els homes tenen tots els drets. I les dones, ciutadanes de segona. Ja ho pots ben dir. Anem, que no podem fer tanta inauguració. L'única biblioteca i la primera que la Mancomunitat va construir a Lleida va ser a les Borges. Quina sort tenim. Quina sort. Oh, i l'escola, que l'havien de crear a la província de Lleida. Sí. Als Torms. Fixa't, quina sort. Carai. Yes, sir, that's my baby now.
digues. Doncs mira, ara que tinc la cassola del foc que fa xup-xup, he dit, vaig a llançar això al plàstic, perquè si no ho llanço jo, que se me va llançar. Encara sí que fa una bona, això. Mira quina sort que tens. Home, això sí, una altra cosa no te'n parlaré. I tu, cap on tires tu? Ve un momentet a cada assumpte, a veure si com alguna cosa. Ah, vols venir amb tu? No dius que tens la cassola del foc que et fa xup-xup? Sí, dona, però no tinc la foc calent, que va fer xup-xup. Consol, que ens coneixem. No te'n vagis de la llengua, Que hagués de dir? Encara que m'agrada xerrar, no se guarda un secret. Me'n fas més por que una pedregada. Però bueno, xitón, xitón. Anem. Assumpta, Josepa, Ja, som la Consol i l'Àngels, les veïnes. qui? La Consol i l'Àngels, les veïnes. Anem entrant perquè sorpreix una mica. Ja està. Mítala, que guapa. Per molts anys. Res de petons, aneu a les seves cabinetes. Estem vacunades, dona? A saber on vivim. Quina matilla. Encara no veiem encara del virus. 100 anys i no t'oblidem ni el coronavirus. Per molts anys. Gràcies. A partir dels 80, cada dia que passi és un regal. Tinc el cervell ballat. O l'infern. Ai, qui pogués arribar als 100 anys amb la teva fortalesa, Assumpta. Sí, va ser el meu. Però jo, ni patir, ni fer patir. Directes, directe al cel. Si poguéssim triar l'aigua, Consol. Oh, i tant. No es pot triar molt bé. I vosaltres què feu aquí? No us vaig dir que no volia felicitacions fins a la tarda? I tu? Ja tens el que m'ha fet? Que puc parlar ja? Oh, no t'ho he dit mai que no parlis. Vostè sempre que troba un per un altre. Tinc la cassola del foc que fa xup-xup. Xup-xup. Doncs home, tira tu a casa teva i no aquí. Han de mirar la cua i així tornes a casa dels altres. Vinga, tinc mitja hora de marge, si es queda. Han vingut per si us convé alguna cosa, dona. I ai, Surt d'aquí i no toquis res. Ja t'has ficat ja a les mans. sí, dona, sí. Porto ben netes. Hem dit, anem-hi, que potser necessitareu alguna cosa. Com que la Eva igual arriba tard, perquè amb això dels avions no se sap mai. Doncs no, tranquil·les, que no us convé res. Escolta'm, Assumpta, digues, la Eva, queda sola o acompanyada? Oh, doncs sola, amb qui de venir? Clar, aquí de venir. Ves, que no vingués amb alguna amiga. Com que ella és tan moderna i no tan lluny, és a saber amb qui es relaciona per allà. Sí, perquè la nena té coneixences per tot arreu. I és molt oberta. I la seva amiga és la Margaret, una companya mestra de l'escola on treballa. Companya con derecho a roce. Consol, què vols dir? Res. Consol, per favor, de callar. Has de callar. Consol, que tens de dir amb les volades. Tu? Tu no marxat. A veure, què em treus? Doncs, posa clar una vegada, dona, què vols dir? Doncs que la Margaret és la companya de la Eva, és la nòvia.
que li agradi una dona, a sant de què? Ja tens raó, ja. Mira, no està malalta, No. no es drogui i té el cap molt ben poblat. I aquesta consol, tu, com ho ha tret això? És una xafardera. Nic, segur que s'ho ha inventat tot. Digues tranquil·la. Segur que sí. Però quan arribi la nena se m'explica tot, perquè no sabe com es gasta aquesta consol. És que aquesta consol creu fel per la boca. Deixem-la estar, que no mos amagui el dia. Nosaltres, al nostre. Vinga, va, llegeix-me el llibre si me guió d'aquests, per quan vinguin la gent. A veure què en tries. Mira, estic ben bé per llegir guions de teatre. Sí, dones, això sempre te relaxa. Llegeix. Sí, tens raó. Doncs mira, t'he llegit aquest. No, també m'agrada. 10 hores en 500 anys d'història. I aquesta part se situa en un ajuntament. Si no venen aviat, jo marxo, Que n'estic farta d'estar per aquí avui. Mira, és que no pot ser. L'Ajuntament convoca tot el poble a una reunió i fan tard. Però què s'han pensat aquesta gent? Home, tu, està bé? Home, Gertrudis, que encara falten 10 minuts, Home, te falten 10 minuts. Què dius ara? Sí, no me posis nerviosa, ja fa 20 minuts que estem aquí sentats. I escolta, no ho sé, però que encara l'Ajuntament ja ho tenia obert. Que està obert? I tant que està obert. Hem hagut d'esperar 10 minuts que arribés el Mozil. Ara que jo ja l'he dit, xicot, que te'ls guanyes ben descansat. Oh, jo encara se m'ha mig enfadat, però jo ja l'he deixat ben clar, que l'home és flora. I que no llora, però que n'és de tu sota aquest xicot, Pensa que l'emoció té raó. L'hora no era llavors ni ho és ara, Ah, no? No. Això és que em posa tranquil·la. Perquè aquest eczema que tens per aquí l'esquena i baixa fins aquí baix, no se't curarà mai amb aquests nervis que portes al damunt. Te dic, noia, porta'm una cerveseta, dona. I tu, ni que siguis a l'altra punta de la casa, corrent com una esperitada. Oh, i tant, ara te la porto. I el Romanet, que et crida des de la dutxa, i et diu, mare, porta'm una tovallola, I tu què vas? Corrent a portar-li. Ai, què en farem de tu, què en farem? Ai, mira, saps què et dic? Que jo ja no m'espero més i en tinc prou per avui. Marxa! Que la reunió! Ja s'ho farà. Home, marxa! Home, ja està bé. Espera. Quien cada 9 de noviembre, como siempre sin tarjeta, la mandaba un rabito de violeta. Eva, carinyo, sí, soc l'Eva. Estic aquí a l'aeroport esperant de fer transbord. Sí. Oh, clar que t'estimo. Per què penses que he viscut a Austràlia amb tu? Ai... No m'avergonyeixo de tu. Com pots dir una cosa així? Mira, el proper viatge vindràs. Sí, segur? Sí, dona, sí. Ja saps que avui la tieta Assumpta fa 100 anys. Sí, són les úniques tietes que em queden. Què vols que li agafi un atac de cor? Ai, senyor. Sí, els hi diré segur. Sí, dona. Però no t'enfadis, dona, no ploris. Que ja ho saps que t'estimo més que res en aquest món i més que a ningú. Però va, tranquil·la, va, no ploris. Va, dona,
va, que quan arribi a Barcelona torno a trucar. Vinga, va, fins després. Vinga, adéu, adéu, adéu. Ai, sí, quan arribaré a casa, els hi abocaré totes les tietes. No sé pas com s'ho agafaran. La tieta Assumpta, ella sempre tan recta. Una resistent, una dona de pedra picada. S'ha salvat del coronavirus i ara la mataré jo del disgust. I la tieta Josepa, no sé. Un dia fent un programa per la tele de parelles diferents. I ella va dir, a les dones que li agraden les dones, que es quedin solteres com jo. I patapam, va tancar la tele i va dir, ai, quina indecència. Has anat massa a l'ample. Que si els canapés, que el pastís de 3 pisos. Com tens 20 persones màxim i tu vas i els hi prepares per 40. Mira, t'he llogat perquè m'ajudis, no perquè em donis la tabarra. T'enfadis, que ja ho saps que necessito treballar. I tu, Rai, que tens els ingressos? El d'alcaldessa i la pastisseria. Mira, tinc 2 ingressos i 50 maldecaps, que això ja ho saps. Deixem-ho estar, que encara ens enganxarem. Doncs mira, no em busquis que em trobaràs, T'esclavis tant, que l'arbre tot, tothom li fot llenya. I ja ho saps prou que la botiga tinc poca clientela i que he d'agafar totes les feines que em surten. Mira, amb això del coronavirus, la vostra botiga va tindre una revifalla, Tothom es va quedar com el poble i ja ho saps prou, això. Mira que jo ja estava a punt de tancar la botiga perquè, mira, fa anys que li vaig llogar a la Santa, però com que tothom va comprar fora, jo hauré tancat. I aquest dia que li dic a la Consol, amb la pandèmia em compraves, però ara què? Ja no te'n recordes, no? Que em vaig arriscar la salut per donar-me un servei? Què? Ja te'n vas anar a comprar fora? Doncs, moltes gràcies, xiqueta. Gràcies. Mira, nosaltres a la pastisseria vam tindre una davallada forta, Mira, tothom es feia els pastissos a casa. I a mi em feia una ràbia com penjaven les fotos al Facebook i deien que els havien quedat tan bons. A les botigues vam esgotar tota la farina i tota la llevadura. Jo li vaig dir, jo pensava, ojalà us agafés una guerra, és veritat. Però escolta, tu també et vas conformar, quan la Remei va dir, és que aquest poble no hi tenim res. I menys que tindrem remei jo. Què vols? Que campem dels 200 grams de pernil dolç que em compres un dia a la setmana i tot l'altre vas a comprar fora? Va. Ai, mira, l'altre dia la Consol se'm va queixar. Em va dir que el croissant no era del dia, que era congelat. Al damunt? Sí. Dubtant del gènere que fas. Ai, mira, jo li vaig dir, Consol, no m'ho tornis a dir això, que em sulfures. I va agafar el croissant i va marxar. Però vols que et digui una cosa? No era pas del dia, però què n'havíem de fer del que havia sobrat el dissabte? El qual se l'havia de quedar, Aquest home que parla d'un ajuntament està bé. Que dic bé? Està molt bé. No, que dic molt bé. Està perfecte.
És que si vull dir que està perfecta, tu hauria que llegir aquests guions de teatre, tinc un cap com un bombo, ja. I oi, està perfecta aquesta, m'agrada molt, Escolta, Vols? i si no em fan més espècie que m'ho segons? Perquè encara estic ressentida. I quan us vam enfadar, què? Però que ja no m'estàs de ressentir. I tant, això ho dius tu. Jo, oi, perdono, però no oblido. Ai, santa paciència. Mira, canviem de tema. Què et sembla si posem en peu de guerra dels garrates? No les siguis tan modernes, dona. I les fletxes de l'amor? Ai, sí, aquesta sí. Sí, sí. Bé, aquesta part bé. Les fletxes de l'amor de la cabina, no? I tant, ja ho saps. Què t'agrada? Doncs aquesta part la més bona foc. Duquesa de Cardona i Luisa d'Albecar. Va ser la primera dona duquesa per ella mateixa. Però perquè no tinc tres germans homes, ella, si no... Pobreta d'una Joana. Sort que almenys es va complir el seu últim desig. Que s'enterrés el seu cos davant l'altar del nostre Puig. Ara, el 2 de setembre, el convent va demanar que es retiressin les seves restes perquè el cadàver feia pudor. Aquests nobles, què es pensen? Tenen unes coses que ells no t'ofereixen o què? Mira, el senyor i el poble només mos assemblen dues vegades a la vida. L'una al néixer i l'altra al morir. Pues saps què et dic? Més valenta que jo, tu. Mira aquesta llengua, Gertrudis, que més d'un disgust ha donat. I no diguis mal de la duquesa, que no hem tingut mai una ama tan bona i que s'estava la major part del temps aquí, al castell d'Herbeca. Ai, quina donassa. Va donar 13 criatures al senyor duc. Oi tant, sí, sí. Però, què no dius? Que a més dels 13 fills legítims va tindre 3 fills i 3 filles més amb d'altres amants? No hi ha dona de més bon sentit que la que pateix i calla les faltes del seu marit. Mira, altre què tal? Au, va, va. Que la nena de nòvia diu, poques soltes de consol. Nòvia, ni nòvia, ni nòvia. Per què tens? Ja em mantenia. Però jo no li vaig festejar mai. Per això no vol dir res,
és la comunió. N'agafo un, Ai, tu i els bombons i tu. Agafa, però vigila que aquests bombons porten licor i sempre portes el vostre vestit. Ja ho veus. N'agafaré un altre i prou, Avui que va deixar estar els bombons i posa això a la nevera de la tia, que encara es farà molt bé. Però vols bombons. Vinga, fica això a la nevera. Sí, home. De petita, jo era tota escanyolida. I la mamà em donava una copeta de quina Sant Clement amb un ou de batut. I dones ganes de comer. I ara mireu, de gran, quin goig que fas. Sí, que parlasso que tinc. Ai, mira, mamà, ja m'he acabat el vestit. Veus com t'ho he dit? Vinga, passa que t'he de canviar. Ja t'ho he dit que t'agradaria. Senyoreta Mondalies Barca? Sí, jo mateixa. Disculpi, estic exiliada aquí a Londres com vostè i soc de la Granadella. Ai, doncs així som de ben a prop, perquè jo soc d'Arbeca. Ai, molt de gust, Molt de gust. M'he atrevit a saludar-la perquè l'admiro molt. La primera dona de l'estat espanyol a obtenir la llicència de vol sense motor. Sí, i també vaig fer d'instructora de vol per encàrrec del govern de la República. Quants records. Era una dona en un món d'homes. I en l'ajuda infantil a la rereguarda, vostè també va fer una gran feina. I tant, també. Oh, però escolti, i vostè com ho sap tot això? A veure, expliqui'm La que pisos que vivim. A mi també personalment. Sí. Va, quedem així, adéu. Què era? Decida, que no trobes el forat. Cada dia fa més petit tot això. Què era la nena? No. Era l'alcaldessa. Bueno, la pastissera. Diu que portarà unes quantes ampolles de cava. Cava? Sí. Ai, però si tu no torno a veure dins la nena. Doncs jo no he gosat a dir-li que no. Aquesta tota te'n fa negoci. Han quedat que si no les gastem, se les tornaran a portar, dona. Vols dir? La gent aquí... la gent aquí dius, fes-me un pastís per 4. Te'l fa
paga ella. Ai, aquesta, ves els pastissos amb la capsa de cartró. Ai, que se la sap llarga. Et cobra el cartró a preu de pastís. Espera't un moment que m'he de tratar. Així trata, i trata, dona. Trata. Igual. Ai, que grans que us fes. Ai, mateix. Si t'amoegaràs tanta aigua. Ai, Vinga. és que si no... No s'ho mereix el que comprem, però... Porta el telèfon que no trucaré. No, deixa el telèfon. Res de telèfon. La nena ja la va telefonar i van quedar d'acord. I ara no li donem més toms i anem a dinar. I jo ja tinc un budell buit com un soroll al budell. No sé. Són les 2 de migdia i és l'hora d'anar a dinar. Doncs passa. Vinga. Escolta. Què vols? Res de bufar-espelmes, que eren 80 de comèdia davant de la gent. Res de bufar espelmes, dona, que encara et marxaria unes dents volants. Quina poca sort. 100 anys i salut de ferro. Salut de ferro. I no n'has de tenir. Si sempre li demanes al metge que et faci chequeos. I jo esperant aquí, col·lapsant lo seguro. Chequeos. Escolta'm, i l'enfermera? Diu que no l'has de telefonar tant. Ai, no deu parer que li porto l'aigua feta d'oli. Però els que tenen feta, amb els que estan malalts de veritat, tu només tens mals pensaments. A sobre dels pensaments. Sí, senyora, ets hipocondríaca. Sempre et penses que tens malalties i no tens res. Només tens anys. Doncs sí. Sí, tinc salut perquè em faig molts chequeos. I tant, no col·lapsamos Oi, no. Ai. Porto les dents postisses, però com moltes, Bueno, i si he de dir la veritat, ho feu i em canso. I a més, ai, me fa mal los genolls. Seu, dona, seu, que tens una edat, Vinga, seu. Ai, mira. Jo ni patir, ni fer patir, directe del cel. Escolta'm, Què vols? parlo del cel. Fa dies que m'ho rumio, Què vols? Quan em more, no em fiquis la cançó de l'immigrant, que fa molt trist. Jo avui som de l'oest de Catalunya. Assumpta, ja ho sé, aquesta cançó t'agrada molt, però què vols dir que és apropiada? I tant. Doncs mira, telefonaré al mossèn Adrià a veure què hi diu. I que ha de dir el mossèn Adrià? Ho dic jo. I prou. D'acord, ho dius tu. Quin cansament. Què? Bueno, Deixes algun altre coneixement d'obra o encara no et decidiràs? sí, dona, sí, tant tu no me decidiré. Vinga, Però mira, aquesta també m'ha de força,
Buenos días tenga usted, señorita Concepción, y que Dios la guarde a usted muchos años. Hoy continuaremos con el manual de la buena esposa, que Rosario quedó gloriosa sección femenina ha creado para todos los jóvenes del país. Muy bien. Que Anita, Que quieren que seamos unas esposas ejemplares de las que sus maridos se sientan orgullosos. muy bien, niñas. Quinta norma. Escucha a tu marido. Déjalo A hablar antes. Recuerda que sus temas son más importantes que los tuyos. Pues clar, s'ha de deixar parlar primer els homes i no atabalar-nos gaire. Muy bien, niñas. Hemos terminado por hoy. Hasta mañana. Hasta mañana, señorita Concepción. Ai, xiques, aquest seminari d'igualtat és molt padre. Analitzar refranys. Mira que he trobat en blanc. A la dona i a la mula, el bastó les cura. Joder, Qui ho ha dit això? Hola, hòstia, per favor. Tampanada. Però pingem. La meva padrina deia que havíem tingut molta sort d'haver escoltat. Mira, té refranys i frases fetes en sabia un munt. Ella deia, la mama i la mentida van néixer el mateix dia. T'imagines? I una dona i el xaler a la cunya està molt bé. Mira, una merda. Ties, allò que m'acaba de passar és super mega fort. Uala, que top! Que bo! Tenies contínuament que vindrà la profe i ens caurà el pèl. Suda, no? A mi me la suda. Que A mi me la no, suda. que no, que després he de marxar. Va, que m'eres avui? Vaig a Lleida a comprar roba amb la mare. Ai, que bon vindrem, porfa. No, que ben caps. No vols que també ve ma germana i al cotxe no s'hi cap tanta gent? Jo em veia passejant per Lleida, o sea, mirant aparadors, o sea, de pija, total. Ai, mira, que m'agradaria a mi veure-la collint fruita tot l'estiu, amb els supermodelets, o sea. A mi no em cal. A mi no em cal. Vas de sobrada. Sí, home. Vale, va. Sí. Ens fica amb mi, no? O sigui, em poso trista. O sigui, cadascun és com és, no? Sí. Va, que us estimo molt. Bon gat allà, Però que té molt. Va, tires, vinga, siguem amigues, He trobat una frase que és super mega forta. Diu així, l'he trobat aquí a internet, diu: hem triat, la dona se sol equivocar. Que és com mega forta, no? Posa tu. Sí, digui'm, què demà
jo fos d'ella, no l'hauries fet. No vull tanta xafarderia aquí a casa. I el teu assistència, encara no el tindríem. Això sí. Gastar. Només vos faria gastar. Però si només paguem 6 euros cada mes i cobrem pensió totes dues. Jo compro la cuinera, que no es compra a cada botiga. Deixa'm passar. Sempre has d'estar a disposició de la clientela. Sí, ja me n'en recordo ja. Al migdia. Sovint. Sí, ja tens noia. Sempre el peu en el canó. Bona cara i un bon semblant, tant si tens ganes com si no. Després, tota la vida de pagar autònom. Arriba la jubilació. 4 duros i es pagui. Tu no, Tu la bona paga de mestre. Com que estàs llogada pel govern. Mira, jo, al fet de treballar, i tu, quan has estat malalta, la baixa i a cobrar. Veient aquí la diferència. I tu, quan has estat malalta, la baixa i a cobrar. Canviem de tema, que aquesta ja saps per l'altre. Vinga, som-te. Que encara no és clar que no vols llegir? Sí, dona, sí. Estamos aquí. Mira, a veure si aquesta t'agrada. Quin martiri. Ai, que m'ofego. I trata't. La dansa de la pluja. Ja dic, mi trato ja, que mira. Anda, la meto en todo. ¡Jacinta! Uy, yo lo he visto. Mira que me he regalat el meu Henry per el meu aniversari. Molt bonic, molt bonic. Cuanto más grande el regalo, más grande el pecado. Y a la Sofía. ¿Qué le habrá regalado a la Sofía? No celebraran a més del seu aniversari, que tornes contenta, no? Ai, no. El meu Henry està una miqueta desganat. No sé què es fa gran. Desganat, si vostè ho diu, serà cert. Però se li veu amb molta vitalitat. Doncs jo no el veig amb tanta vitalitat. Ell sopla una mica i se'n va dormir molt aviat. Diu que el dia se li fa molt llarg. La Sofia explica que vostè i el seu home se'n van aviat a dormir. Per això em pensava que l'ocasió va lladre. Ai, no. Miri, jo em trec una pastilla per dormir. I el meu Henry sempre em diu, no et descuidis la pastilla per dormir. Em fa un petonat al front i se n'anava cap a dormir. És que sap què passa? Que és que dormim en habitacions separades. I Mr. Henry també se pren la pastilleta per dormir. Ai, no. Ell li diu a la Sofia que li porti una coseta calentoneta allí, llegeix una miqueta i cap a dormir. Ja està. Y la Sofía y Mr. Henry toda la noche concierto de gaita. Sí, Miss Helen, tiene unos cuernos que parece un reno. He's my guy and I love him truly. He's not good looking.
més grans, més menos que més. Teníem unes baralles terribles quan era joveneta. És que tens aquest cara tot. Oi, tu, quan vas arribar, els pares ja eren grans per criar. Sí. Tu, la petita, la nieta dels ulls de tota la família. Ara, que va ser una nena molt estimada, però consentida. I tu, sempre posant ordres com si fossis la mare. No has tingut fills propis, però m'has tractat com una filla, posant el nas per tot arreu. Jo que et dic que si t'haguessis casat, no m'hauries estat lactant. Mira, durant la guerra, a casa van tenir soldats. I n'hi havia un guapo ben plantat. Era el teniente José Carrión. Marxo, José, m'ho has explicat moltes vegades. Què has sentit? L'obra, deixa'm acabar, ja em costa prou. No m'escau. Calla, calla. El teniente Carrión em va encaterinar i em va prometre que els casaríem. I jo beneta innocent, m'ho vaig creure. No ho sabia que el teniente Carrión t'havia promès que us casaria. Això no ho sabia. Sí, i quan em va marxar, jo estava embarassada. Embarassada? Tu embarassada? I el vas perdre, no? No, vas avortar, dona pecadora. Ai, no! Ai, vas donar l'adopció. No. Ai, vaig tenir una nena. Una nena? I li vaig posar Josepa. Em recorda del seu pare, del teniente Carrión. I vas posar Josepa com a Sí, perquè... Ai... Perquè tu ets la meva filla. Però jo soc la teva germana i la mare ja ho sabia, doncs que jo no soc filla seva. No. Evidentment, ho sabia el meu pare, la mare i la meva germana monja, que mos va acollir al convent fins que tu vas néixer. Ai, no per creure. Pare, que no només tots conventil·la. És que ja és la tal notícia així. Doncs mira, la mare, per evitar l'escàndol, va fingir que eres filla seva. I la mare, doncs, si no estava embarassada, com s'ho va fer? Mira, se n'anava ficant coixins i així simulava l'embaràs. L'última setmana va venir a mi al convent i vam sortir totes tres. La mare, tu i jo. Jo em donava un pit d'amagat de la gent. I no em deixaven sortir de casa, només per anar a la botiga a treballar. I cap a casa em miraven de tu. I si algú preguntava, li deien que com que estava delicada dels bronquis, no convenia sortir. Ai, Assumpta, ara sí que em sembla que estic en un d'aquests guions temps de teatre. I ara com te dic, Assumpta, mamà... Quan vaig arribar del convent, el pare no em va mirar més a la cara, perquè va dir que era una persona. Jo em vaig ficar a treballar a la botiga per pagar-te totes les teves despeses. I jo et vaig criar. I vaig treballar per tu, perquè sempre vaig voler que fossis una dona. Lliure, independent.
dir-ho? Que no veus que si t'haguessis mort de patat jo no me n'hauria assabentat mai? Doncs sí, perquè quan haguessis mirat els meus guions n'haguessis trobat un que porta per ti, filla estimada. Fa molt temps que vaig escriure, però lligues. Ara t'ho explico tot, estimada. Mira, tota la vida a la botiga. Ja us dic, quan tenia una estoneta em posava a escriure. Parlava de dones valentes i m'imaginava vides que a mi m'hagués agradat viure. Mira, germaneta, mare, ara mateix estic en estat de xoc. Deixa'm pair, marxo, deixa'm pair. Sense ordre no hi ha concert. Nois, anem tots cap a l'església. No es pot quedar malament. Hi ha un ofici molt solemne que ha pagat l'Ajuntament. Ben mirat no fa mai nosa i els de l'olla tots hi van. Quedes que fa poca cosa i el cas és anar tirant. Dominus vobiscum, Kyrie eleison. Sou una de funcionaris, tu i les teves amigues escriptores. Voleu capgirar el país i no us en sortireu. Feminista. Què ets una feminista? Ets enemiga dels homes, pobrets. Jo no sóc enemiga dels homes. Jo només sóc enemiga de certes lleis injustes fetes pels homes. Aquestes idees te les posen al cap les teves amigues de Barcelona, que són com la carn a la fusta. Mira, la Carme Camp, la directora de la revista Feminal, és una dona excepcional i jo me l'estimo molt. I a la Caterina Albert també te l'estimi, Oh, i tant que me l'estimo. I què? Què passa? Doncs vigila que no te l'estimis massa, encara hauré de dir el papà. I ara? Doncs mira, és una dona d'una gran intel·ligència. Una dona que ha escrit un llibre com Solitud es mereix la meva absoluta admiració. La Caterina Albert, una dona que és capaç d'enganyar, posant-se el nom de Víctor Català en comptes del seu, jo la tillaria d'estafadora. D'estafadora. Una dona que ha tingut de publicar un llibre amb un pseudònim d'home perquè està mal vist que les dones mostrem les nostres actituds. I tu, en lloc de condemnar els homes que són els que ens oprimeix, culpes a la dona, de veritat estàs molt pitjor del que em pensava. Germaneta, estic que per tu. O vengarem al consell. Ah, sí, doncs el consell.
carita toera, quina elegància. Com se nota que fas 100 anys. Doncs sí, m'he canviat, perquè m'he de pintar la nena i després tot s'hi va córrer. No com tu, em veu caldat, d'un coyote. No sé si vas amb pijama o en xandall. Puta noia, que és de categoria aquest xandall, Ai, el metge em va dir que ho havia de fer cada dia. Talli llaç, tros o el que passi. Ja sí. ¡S'ha arribat! Josep, no l'abracis, no carai del virus. Jo estic sana i pensant en no tinc el coronavirus. Ai, felicitats, tieta! Què et penses? Que jo no t'estimaria, t'abraçaria, si me'n moro de ganes. Ai, si només val la pena fer anys per veure, ai, Què fan les meves dietes preferides? Podríem dir que bé. I tu, filleta? Ai, què són aquestes cares? Que ha passat alguna cosa? Mira, assenta't, nena, senta que et té paper. Seu aquí, seu, que així no cauràs de nou. Vinga, filleta, seu. Seu, a veure. T'ho diré tal com res era, perquè jo no soc de matons. Tu tens una amiga? Una, i dues, i tres. Vol dir una amiga, com si fos un amic. I a què ve tot això ara? Ai, perquè aquella consol que ens ha dit que tens. Què tens? Que tens una amiga que et fa de nòvio. Jo no tinc ni nòvio ni nòvia. Espera, consol, espera. Ja m'ho pensava jo. Tot mentida. Estic casada. Sí, amb la meva amiga Margaret, la meva esposa. I no me'n venia bodes? Va ser una cerimònia íntima, amb les testimonis i prou. Però per què no us ho vas dir, filleta? Que les tietes t'haurien fet de testimonis. Surt d'aquí! Jo no! Fer això no és ben lliure. Ai, mira, no has portat Però si la coneixem, com te poses? Que és bona xiqueta, que és de bona família. Sí. I què? Si és de bona família, ho has portat tot en secret i ens has tret la confiança. Per l'Església Catòlica, això és pecat. Escolta, secrets. Que no sol, que té secrets a la nostra família. Com? De què ve això? Assumpte, explica-li tu o li explicaré jo? Vols callar i guanyar-me? Ai, Explica. bueno, mira, he escrit un guió que explica la història de la nostra família perquè és molt llarg d'explicar. Sí, i es titula Per tu, filla estimada. Per tu, filla estimada. Sí. Quin títol més xocant. Si cap de nosaltres tenim ni fills ni filles. Això és el que et penses tu. I jo també m'ho pensava fins ara. Però és que era nena i jo soc la filla de l'Assumpta. Ja són 2:15. I la Maria Amat hauria de ser aquí al carrer. Perquè m'haurà dit. Esperaré una mica més. Però bé que tenen llum. Potser les crides. Assumpta! Josepa! Ai, amunt, que està obert. Ai, Bona tarda, Assumpta!
felicitats, Assumpta. Gràcies. Oh, quina oloreta que fa, mira. Sí, una miqueta. Ebe! Ebe! ¿Qué tal? Ya sento, ya sento. Ai, Ay, qué Hola, bonita. bona tarda. Bien. Gracias. figues un germanat. Ai, Assumpta, que encara estem enfadats. Sí. Jo només us ho vaig dir per fer-vos un favor. Mira, jo perdono, mira. I un favor? De què? No, home, que només us vaig oferir la targeta per aparcar de persones minusvàlides. Què et penses que sóc invàlida? No, dona. Però és perquè us n'és més bé l'hora de tocar quan aneu al metge. Quan aneu al cap, com sempre aneu al metge. Oh, sí. Jo vaig al metge a fer-me check-in. Però de salut, hasta... Ui, hasta Així? molt bé. Sí, dona. Ho ve quan aneu a comprar, perquè vagi de caminar tant. Mira, jo porto aquest càstig, Ah, però tinc bones cames, mira aquí hi arriba la gent. Oh, vinga, calmis una miqueta, si no es pensarà que estem enfadats. No. Mira, que li porten un regalet i tot. Ai, quina il·lusió. Deixa'm que em diu, nena, agafa'l. Gràcies, Arriba un cafè diferent. Senzillament se va la vida i arriba com un cabdell que el vent desfila i fina i som actors a voltes, espectadors a voltes, senzillament i com si res. La vida ens dona i pren paper. Serenament quan ve l'onada acaba i potser no deixar-se vèncer Altres no ho sabeu, però jo soc aficionada a escriure guions de teatre. Sí. Guions de teatre, Assumpta, sí que tenies poc amagats. Jo us voldria fer un regal especial. Us vaig dir que tinc d'obra de teatre escrites i totes les donaré. Àlbum de teatre, rellotge de so, regalien. Ai, molt bé. I una vegada especial, he escollit un possible d'un dels guions. A veure si us agrada la gràcia, no? He triat un que porta per títol De la font del Xirineu a la font del gat. De la font del Xirineu a la font del gat. Sí! I aquest comença així. Soc la Maria i tothom em coneix per la Maria de la Fonda. Jo sóc la Maria i aquí tothom em coneix per la Maria de la Fonda. Si vol bon servei, a Cala Maria trobarà el remei. I tinc fonda i taverna. Ai, molt de gust, senyoreta. Soc la gran Delita. Oh, molt de gust, senyora Grandelita. Quina elegància, senyora Grandelita. Ai, un moment, que em pugen els polsets. Que l'envia el senyor alcalde, potser? Ai, el senyor alcalde me va reservar tota la fonda perquè me va dir que venia una companyia molt important de Barcelona. Sí, a fer-nos un teatre aquí al poble, amb una cupletista molt famosa. Doncs esclar, jo sóc aquesta cupletista, sóc la gran Delita, la gran cupletista internacional, gran Delita.
la resta de la companyia, que arribaran més tard? No, dona, no. Que estem per aquí, on són? On són aquí? On són?